Fins al 28 de febrer s'allarga el termini per a presentar projectes en la segona convocatòria del programa LIDER. El grup d'acció local, Alma Esports, ha fet balanç de la primera convocatòria en la que han estat la zona que més expedients ha tramitat, 51. Finalment, han estat 32 les empreses beneficiades. S'espera que aquesta segona convocatòria desperte tant l'interès i es puga esgotar el total del pressupost de l'ajuda, que suma 1 milió d'euros. Amb un gran simulacre de recerca i rescat de personal extraviat, finalitzaven les maniobres de la Unitat Militar d'Emergències a la nostra comarca. En aquest exercici s'ha avaluat la capacitat de resposta conjunta davant d'una emergència d'aquest tipus i consolidat el grau de preparament i coordinació de tots els organismes involucrats en la gestió de les emergències. A més, els militars han participat l'Agència Valenciana de Seguretat i Resposta a les Emergències, el Consorci Provincial de Bombers, la Guàrdia Civil i Creu Roja. Torna cita a Morella. L'espai de reflexió i debat ens porta en aquesta ocasió a Julià Guillamón, autor del llibre El barri de la Plata. La nova publicació servirà per a tractar de la història desconeguda dels valencians a Barcelona. La cita s'ha programat per aquest dissabte a les 8 en la Sala de Justícia de l'Ajuntament. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És divendres 15 de febrer, comencem. L'acció local Alma Esports LIDER ja tramite projectes per a la segona convocatòria d'ajudes dels fons europeus. La primera convocatòria s'ha resolt amb 31 expedients aprovats. El grup d'acció local Alma Esports ha fet balanç de la primera convocatòria dels fons LIDER del període que s'allargarà fins a 2020. Des del grup d'acció local han destacat que finalment seran 32 les empreses que percebran ajudes i que rebran finançament per als seus projectes. S'han exclòs 19 projectes en la majoria perquè no han aportat la documentació a temps. L'ajuda global suma 800.000 euros, però la inversió empresarial supera els 2 milions. Hem acabat ara el que és la valoració dels expedients i de la convocatòria 2018. Podem dir que dels 51 que han passat, de que se van presentar el seu dia, 32 han sigut elegits perquè està tota la documentació correcta i ha passat la comissió de valoració i, per tant, estan pendents de resolució de conselleria. Nosaltres, diguem, fem la primera resolució provisional i la conselleria és la que realment torna a revisar la documentació i dona l'ajuda als sol·licitants. El control administratiu s'ha fet correctament, s'ha fet tot, de no veure alguna deficiència a la conselleria en quant als expedients. Normalment la resolució provisional se respectarà en València i normalment els projectes que han passat seran beneficiaris de l'ajuda, però bueno, també n'hi ha que ser cautes perquè la resolució definitiva és la conselleria la que té la potestat de fer-la. Per tant, n'hi ha que esperar i que en breu, suposo que en el mes de març, ja rebran la notificació definitiva de l'aprovació de les ajudes. Els projectes finançats estan destinats a activitats ben variades, des de despatxos d'arquitectes, instal·lacions de turisme rural, xicotetes empreses de diversos sectors o adquisició de vehicles de transport. En principi hi ha un poquet de tot. Aquestes línies són d'empreses no agrícoles, bàsicament, en alguna agroalimentària, però bueno, bàsicament de tot. El teixit empresarial de la comarca s'ha volcat, han demanat, des de transportistes, tendes, qualsevol negoci que no sigui agrícola, han demanat i, per supost, pues, si la documentació i tot està correcte, pues, l'expedient tira per avant. El grup d'acció local ha mostrat la seva satisfacció pel desenvolupament de la primera convocatòria i anima als emprenedors a presentar projectes per a la segona convocatòria que en termini de sol·licituds finalitze el 28 de febrer. Estem en la convocatòria 2019, dir a la gent que hi ha fins al 28 de febrer per a presentar sol·licituds, que s'animen. Bueno, des del minut 1 veiem que també hi haurà molt bona acceptació i que la gent està molt interessada. Ja veurem com se traduís en número d'expedients que fins al 28 no sabrem concretament, però bueno, la veritat que la gent s'està manejant i pareix que el teixit empresarial vol demanar projectes i vol aprofitar aquestes ajudes líder des del grup d'acció local.
El programa ha tingut una excel·lent resposta a les nostres comarques, en este el grup d'acció local de tota la comunitat valenciana que més expedients ha tramitat. S'espera que esta segona convocatòria tingui tan bona resposta i es puga repartir el pressupost complet, que per esta anualitat torna a ser d'un milió d'euros. Des del 2010 no vam haver cap convocatòria més. El nostre període és 14-20, fins al 2018, que va ser l'any passat, no se van ficar en marxa la línia líder, i per tant clar, la gent està desconnectada d'aquest tipus d'ajudes. El 2018 va ser un any en el que vam treballar molt i vam fer 12 xerrades als 22 pobles que tenim dins del grup d'acció local, i se va traduir en que van presentar 51 sol·licituds, el GAL de la Comunitat Valenciana que més expedients han tramitat. Esperem que esta convocatòria tingui èxit, que hi hagi diners o no per tots ja determinarà els criteris de selecció. En l'anterior sí que s'ha gastat en torno als 812.000 euros, vull dir, s'han sobrat uns 200.000 euros del milió d'euros que la conselleria va assignar, i esta convocatòria, al igual que l'anterior, està dotada d'un milió d'euros, per tant, hi ha diners, però bueno, que la gent que presenti projectes i a veure si podem agotar, que l'objectiu nostre és gastar tots els fons que ens faciliten. La unitat militar d'emergències finalitza la seva estada invernal a la nostra comarca. El darrer exercici va posar a prova el grau de reacció i coordinació dels diferents cossos que actuen davant d'un rescat. La unitat militar d'emergències porta tota aquesta setmana assentada a Vilafranca realitzant maniobres d'entrenament per obtindre diferents capacitacions. En concret, per aquestes maniobres es pretén treballar les operacions en condicions hivernals. Així s'ha plantejat una situació en la que 30 persones s'han perdut a la Palometa i han passat tota la nit al ras. Davant d'aquesta tessitura s'han mobilitzat tots els efectius i recursos necessaris per a portar a terme el rescat. Tot això és des del moment inicial en el qual se nos notifica que hay 30 personas que se han perdido en el monte a causa de las condiciones de una niebla espesa que bueno, se han desorientado. Desde ese mismo momento se hace un esfuerzo principal, un esfuerzo máximo por tratar de localizarlas lo antes posible, sabiendo que durante la noche pues esperan fuertes heladas con el consiguiente riesgo para la vida de estas personas. Hemos conseguido hasta el momento localizar la mayor parte de ellas, en algunos casos con éxito y en otros pues lamentablemente con malas consecuencias fatales, pero bueno, forma parte también lógicamente de los distintos supuestos que nos podríamos encontrar, que es lo que realmente estamos buscando. Es decir, que no es lo mismo cómo actuamos ante una persona que tiene una hipotermia, una persona que no tiene ningún problema o cómo una persona pues realmente pues está en estado grave. Es lo que buscamos para ver cómo tendríamos que actuar en cada uno de los casos. Lo que buscamos siempre es ponernos en situación que nos permita adiestrarnos para un hipotético caso real, pues que todo el personal sepa cómo actuar. La verdad que muy satisfechos, las condiciones que se han dado aquí en la zona han sido fantásticas, la localidad, toda la población nos ha acogido la verdad que fantásticamente. Lamentamos a lo mejor los posibles inconvenientes que hayamos podido causar del movimiento que hemos hecho esta noche con las distintas autobombas, porque bueno, lo que se trataba era sobre todo de peinar bien la zona para tratar de localizar a este grupo de jóvenes que habían desaparecido. Un dels aspectes que es treballa és el de la climatologia. Els reptes als que els soldats s'enfronten són molt diferents depenent del clima, així com els recursos necessaris per atendre una emergència. Nosotros veníamos con un objetivo efectivamente de trabajar en un ambiente invernal. Durante el día hemos tenido temperaturas muy favorables, no invernales, con lo cual hemos hecho un esfuerzo mayor en lo que es todo el arco nocturno, desde las 6 de la tarde hasta las 12, 1 de la madrugada, y desde el punto de la mañana, 5 y media, 6 de la mañana, hemos empezado buscando esas condiciones. De noche las hemos encontrado, de noche hemos tenido condiciones invernales, especialmente estos últimos días. Anoche, por ejemplo, estábamos en la zona de la Palometa pues a menos 6 grados, que marcaba el termómetro. Realmente la sensación térmica era 1 o 2 grados todavía inferiores. Pero bueno, es lo que buscábamos, la gente ha respondido bien, nos ha servido pues para trabajar en ese tipo de condiciones y objetivo cumplido. Un altre punt important d'aquestes maniobres és la coordinació entre diferents organismes. Així, representants de Creu Roja, Protecció Civil i la policia local han estat presents en diferents moments de la realització d'aquestes maniobres. Uno de los principales objetivos que tiene todo el simulacro es la coordinación, con mayúsculas, porque todo el mundo en su ámbito de competencia sabe hacer perfectamente su tarea
pero debe ser capaz también de coordinarse con otros organismos que tienen otros procedimientos, otros protocolos, otra idiosincrasia, pues como tiene cada... Entonces, estos simulacros sirven también para poner en común esos procedimientos y buscar ese punto de encuentro en el cual podemos trabajar en la misma dirección, conseguir la mayor sinergia posible. Con lo cual, la coordinación siempre es un aspecto fundamental para nosotros. Siempre. Entonces, siempre que podamos, somos conscientes de que no siempre es fácil, pero si, mientras podemos, siempre invitamos al resto de organismos con los que luego nos encontramos en las emergencias a trabajar con nosotros, y la verdad que la respuesta normalmente es muy favorable. No solo los organismos de respuesta davant emergències entrenen aquestes maniobres. Els representants polítics de la zona, amb la subdelegada del govern Soledat en el capdavant, també han rebut la seva particular instrucció. La Creu Roja, el tema és ficar les qüestions en pràctica, no? La Unitat Militar d'Emergències sabeu que actua i fa molt de treball en el tema de rescat de persones, en el tema d'incendis, és una unitat militar molt important que fa molta feina per la societat i aleshores necessita sempre estar al dia. I el que fa és pues, practicar sempre totes les seues habilitats perquè en un moment determinat de necessitats puga d'alguna manera pues, estar al dia, tenir totes les coses preparades per al tema de rescat. Així concretament s'ha fet una búsqueda de persones desaparegudes. S'ha portat a terme en unes circumstàncies de temperatura pues, complicades. Sabeu que així a Vilafranca és una zona on fa fred, entonces han tingut que patir esta nit unes temperatures baixes i han fet un rescat de persones. Concretament era com si fos el simulacre, simulava que s'havien perdut 30 persones escolars, i entonces la unitat militar d'emergència el que fa és buscar-los, localitzar-los i aleshores pues, trobar-los. Se simula que uns han hi ha hagut quatre persones que han fallit, no? que han mort en el d'això, les han recuperat, i després la resta de les persones pues, han anat recuperant a poc a poc. I bueno, pues, és una activitat molt important i molt necessària perquè s'estiga al punt a l'hora de les emergències. La Unitat Militar d'Emergències utilitza aquestes maniobres per adquirir coneixements i experiència davant diferents tipus de situacions que es poden trobar en l'exercici de les seues funcions. En aquesta ocasió han triat Vilafranca pel seu desig d'entrenar en condicions hivernals. Buscamos distintos objetivos para lograr alcanzar una serie de capacidades. En este caso han sido un ambiente invernal, en otro caso tenemos programado pues, de lucha contra incendios forestales y tenemos programado, por ejemplo, otro más con temas de riesgos, sobre todo orientados a riesgos tecnológicos y medioambientales. Luego digamos que primero buscamos qué objetivo necesitamos conseguir y a partir de ahí buscamos las condiciones o los escenarios que nos permitan llegar a él. Estos son los ejercicios que hacemos a nivel máximo de la unidad, del batallón. Luego tenemos múltiples ejercicios de menor entidad. Digamos, vamos trabajando de una entidad más pequeña, vamos creciendo sobre ella hasta llegar al nivel máximo que es el de este tipo de ejercicios. La UME col·labora de forma internacional amb els seus homòlegs de diversos països i tracta d'exportar el seu model a altres cossos de resposta d'emergències. La Unidad Militar de Emergencias colabora a nivel internacional con múltiples organizaciones, no solamente las propias en las que España está integrado, como puede ser la Unión Europea, particularmente, hay un esfuerzo muy grande, igualmente con Naciones Unidas, pero no solamente, sino por ejemplo con el grupo 5+5 del norte de la parte norte y sur del Mediterráneo, también colaboramos mucho, tenemos una colaboración muy, muy fluida con diversos países iberoamericanos, cuales intentamos que exportar el modelo, luego adaptarlo, pero sí que hay una colaboración muy importante y sobre todo pues, bueno, dentro de la Unión Europea, con Francia particularmente, también hay un contacto muy estrecho, así como con Portugal. Marruecos igualmente, es decir, hay una colaboración muy estrecha con numerosos países. A nivel de la Unidad Militar de Emergencias hay un esfuerzo importante en ese sentido. L'exercici s'ha resolt amb 26 persones trobades i 4 morts. La Biblioteca de Vilafranca ha estat guardonada per la seva labor cultural. La Biblioteca Matilde Escuder de Vilafranca ha sigut guardonada amb el Premi Maria Moliner a l'animació lectora gràcies al projecte Llegint creixes, leyendo creces. La Biblioteca Vilafranquina realitza diverses activitats durant l'any per a fomentar la lectura entre xiquets i xiquetes de totes les edats. No és este el primer premi que rep la seva intensa labor a favor de l'animació lectora. Julià Guillamón participarà en un nou cicle de Cita Morella aquest dissabte 16 a la Sala de Justícia.
La història desconeguda dels valencians a Barcelona s'anirà descobrint en aquesta xerrada de l'autor del llibre El barri de la Plata. Julià Guillamón és escriptor i crític literari del diari La Vanguardia. Cita Morella és un punt d'encontre de diàleg i debat entre personalitats del periodisme, l'economia o la política que convida els veïns a participar d'interessants converses. Però l'agenda cultural i festera del cap de setmana porta moltes més possibilitats. La repassem amb Àngela Beltrán. Bon dia, Àngela. Hola, Alba. Repassem l'agenda d'activitats per al cap de setmana. A Morella, aquesta vesprada, la llotja de l'Ajuntament Show Cooking a càrrec del restaurant La Taverna del Forn, amb vi del celler cooperatiu Gandesa. El dissabte a les 6 de la vesprada, visita guiada per la Morella romàntica des de les Torres de Sant Miquel, i a les 8 cita amb Julià Guillamón a la Sala de Justícia de l'Ajuntament de Morella, on presentarà el seu llibre El barri de la Plata, que narra l'emigració massiva de valencians a Barcelona a principis del segle XX. A Vilafranca, avui divendres, Mostra Internacional de Cinema Educatiu i Tallers a l'IES Vilafranca, al voltant de la robòtica i els minidrons. Dissabte a les 12, a la Biblioteca Municipal, contacontes per a bebès de 1 a 5 anys, des de Lo Alto, a càrrec de Cristina Verbena. De vesprada d'activitats, espai jove, entorn a Masterchef i de nit, sopar del que s'ha cuinat. A la Pobla de Benifassà, per la seva part, Dia de l'Arbre, i per a celebrar-ho s'ha organitzat una activitat gratuïta per a tots els públics, per a que puguen plantar un arbre a la pista de l'Atena, on s'ha preparat un terreny perfecte per a un projecte de repoblació. I per acabar les activitats, dissabte, sortida al monte per buscar el mallo i pasta de la coqueta al Forn de la Todolella, que es prepara per a la seva Santa Antonà, que serà el proper cap de setmana dels dies 22 i 23 de febrer. Amb aquestes activitats tancarem la roda de Sant Antoni 2019, però pensant en els de l'any que ve i mirant cap a Carnestoltes, que en res ja està així, que gaudisquen de les activitats d'aquests dies i que passen un bon cap de setmana. Completem l'agenda en les cites esportives del cap de setmana. Enrique Marín té tot el detall. Bon dia, Enrique. Hola, Alba. Repassem l'agenda esportiva per este cap de setmana en els equips de la nostra comarca. Es comencem per futbol en la primera regional Morella-Vilafamés, diumenge a les 5 i mitja. En segona regional, dos partits. Vilafranca-Vinromà, diumenge a les 4 i 5, Torre-Benassal, diumenge a les 5. Passem en futbol base, categoria cadet, Esports-Vinaròs, diumenge a les 11. En categoria infantil, Penyiscola-Esports, dissabte a les 12 menys quart. Categoria L20, Esports a Sant Mateu, dissabte a les 11, i Torre Esport, Esports B, dissabte a les 10 i quart. En Benjamins, Vilafamés, Esports A, diumenge a les 12 menys quart, i Esports B, Lledó, dissabte a les 11. En Frontenis, Vilafranca, Altura, dissabte a les 4, i la Riesa C, Vilafranca B, dissabte a les 4 també. Per últim, en futbol sala femení, tenim el Castelló, Vilafranca, diumenge a les 12. Gràcies, Enrique. Com cada divendres, un nou número de la revista Notícies ix al carrer, en portada l'anunci de les noves inversions a la comarca dels Ports, a més de tot el recull d'informació de tota la setmana, com la dimissió dels dos regidors del PP de Vilafranca, la finalització de la restauració de l'església de Cintorres i les festes de Sant Antoni i Santa Àgueda als Ports. L'apartat de Notícies de Perfil ens porta l'entrevista amb Julio Carbó, cap de fotografia del periòdico i guardonat amb el Premi Patronat de Turisme 2019. Els Ports, el Camp i la Meteorologia completen tota la informació. I fins ací apleguem avui, però ja saben, a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca, del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que és notícia als Ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal, Esport Ràdio Cadena Ser, el 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut, sort i bon cap de setmana. Este dijous els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 10,1 graus i mínima de 3,6 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 9,5 graus i mínima la matinada de dijous a divendres de menys 0,7 graus. A Cintorres, temperatura màxima d'11,9 graus i mínima aquesta matinada de 0,8 graus negatius. A Portell la temperatura màxima marcava 11,4 graus i la mínima d'aquest divendres de 0 graus.
Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 12,7 graus i mínima de menys 1,7 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 7,2 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 4,2 graus. Per dissabte, jornada amb predomini de cel poc nuvolós i despejat, temperatures mínimes en ascens i màximes sense canvis, vents de component est fluixos. Diumenge s'espera un dia prou similar a l'anterior, amb temperatures sense canvis importants que seguirà durant el començament de setmana.